Benvinguts a Aigües de Barcelona. Els nostres operaris realitzen manteniments tant preventius com correctius, sempre amb la màxima seguretat. No obstant, amb el nostre afany de millora contínua, us volem llançar el següent repte: dissenyar i prototipar una millora en seguretat i salut laboral per protegir les persones treballadores en intervencions en espais confinats. L'Higini, el Sergi i el Lluís ens donaran més detalls sobre aquest repte. Les furgonetes, com veieu, estan equipades a dues fileres de calaixos, banda i banda, amb els seus prestatges, on tenim tot el material necessari. Els vehicles de flota van molt carregats i tampoc podem permetre portar més del que sigui estrictament necessari. Abans d'accedir a un espai confinat, en aquest cas una arqueta d'aigua potable a la via pública, que seria l'espai confinat que nosaltres accedim més habitualment, sempre van dues persones i es fa un repàs dels EPIs, dels equips de protecció individual, les ulleres de protecció, el casc, guants i sabates de protecció. A part de l'atmosfera perillosa, tenim un risc afegit, que és el risc de caiguda a diferent nivell. Llavors també hem de fer servir els equips anticaigudes, el trípode i l'arnès de seguretat. Aquí és molt important sempre mantenir una comunicació entre la persona que està fora fent la vigilància exterior i la persona que està dintre exercint la feina. A la via pública ens podem trobar diferents tapes i diferents maneres de manipular-les. Ens podem trobar des de tapes de 30x30, 40x40, que serien quadrades, 60 rodones, que serien articulades, i 80 també de rodones articulades o de tapa lliure. Tenim diferents reptes. Necessitem un element que sigui adaptable, transportable, lleuger i que pugui garantir la seguretat de la persona que ha estat tant a l'interior com a l'exterior de l'arqueta. Doncs ara que teniu tota la informació, sense més preàmbuls, us animem a deixar volar la vostra creativitat i treballar en aquest repte amb passió i determinació. Us desitgem molta sort i ens veiem al 24 Hores Innovació Barcelona.